Va, el rugby és per ser-s'ho bé. Ni guanyar ni perdre. Que agafa la pilota? Vaig endavant. Que el meu company o la meva companya agafa la pilota? Vaig amb ell. Perquè o me la passe o vaig i conservo la pilota. No ens tornem bojos. Anem a moure la pilota i a disfrutar. Sí? Som-hi. Així rebien les ordres de part de l'entrenador els jugadors i jugadores del club de rugby Berguedà, que ahir dilluns participaven en un altre entrenament per conèixer les particularitats d'aquest esport bastant desconegut a la comarca i que un grup de persones s'ha disposat a donar a conèixer per fomentar entre petits, joves i adults els valors que van units a la seva pràctica i més tard competint si cal. Ara és començar amb un club més formatiu que no pas competitiu, també per acostar-nos a aquest primer contacte amb tothom que tingui curiositat per conèixer l'esport, que a vegades fa por, no? El rugby, contacte, jugar, no em veig amb cor, doncs és més que res, doncs, com ha dit abans l'Aleix, transmetre els valors del rugby i que entenguin doncs, que és un esport més i que ens pot aportar com a esport, no? I sobretot passar-nos-ho bé, perquè al final el rugby és una manera de fer amics i de compartir estones i això és una mica el que nosaltres volem començar per aquí. L'entitat esportiva encara no s'ha constituït legalment, però en setmanes serà una realitat i passarà a ser el primer club esportiu dedicat a l'ensenyament de la pràctica del rugby, tant per a homes com per a dones. Ara estem fent els entrenaments mixtes. Durant el juny i el juliol que hem entrenat els dilluns, sempre hi ha hagut nois i noies, i per tant animem també totes les noies que els hi vingui de gust o tinguin ganes de provar-ho, doncs que vinguin, que també hi ha lloc per elles i que tant de bo puguem tenir també un equip femení de rugby al Berguedà, que bueno, l'esport femení està en auge i això hem de seguir-ho batallant i en quant al rugby doncs també, i bueno, animar-les, no? El club estarà presidit per Aleix Canudes i porta el nom del Berguedà per no lligar-se a cap poble en concret. Ara busquen camp per poder entrenar. Hi ha una sobresaturació en diverses instal·lacions de la comarca, especialment les situades en els pobles més grans, i no descarten fins i tot fer els entrenaments en camps de sorra. Hi ha molts camps que estan superocupats. ¿Vale? Hi ha els quatre pobles grans, Gironella, Puig-reig, Berga i Avià, on estem ara. Ara perquè com que és estiu els equips de futbol ja han deixat d'entrenar i podem entrenar nosaltres, però durant la temporada estan, i alguns al Berga m'han dit que entrenen en un quart de camp. I després hi ha d'altres camps que sí que hem anat, que tenim la porta oberta, que seria un Olvan, sobretot, suposo que ens acatarem per aquí, tot i que és de terra, però bueno, ja anem parlant. Hi ha Vilada, hi ha Cal Rosal, hi ha Sant Jordi, que també hem anat contactant a diferents llocs, fins i tot a casa han dit, si voleu venir a entrenar aquí, podeu venir. El rugbi a Catalunya disposa d'equips molt potents, però el Berguedà és desconegut i no té res a veure amb el futbol americà, que té altres regles i valors. El rugbi europeu fomenta també el respecte al rival, el que després del partit es dona les gràcies, o amb l'àrbitre, el que està prohibit dirigir-se per recriminar-li alguna decisió, entre d'altres. I aquí a Catalunya tenim molt bons equips de rugbi, des de Catalunya Nord amb l'USAP, per exemple, o grans equips que trobem a Barcelona i a diferents parts del territori doncs, que tenen un bon nivell. Per tant, animem d'una banda perquè coneguin aquest esport, però també perquè transmet uns valors de companyerisme, d'esforç, d'amistat, que de vegades costa trobar en altres esports. Més que algú molt competitiu i de rivalitat, sobretot això, no? Sempre se'ns coneix el rugby pel tercer temps. El tercer temps sí, ens ho passem molt bé, però també és una manera d'acostar-nos a l'altre, de donar-li les gràcies per haver-me deixat jugar, per haver-me posat dificultats durant el partit i haver-me ajudat a millorar a mi mateixa, no? El setembre de 1922 va néixer la Federació Catalana de Rugby i l'any següent es va crear la selecció catalana que va jugar el seu primer partit oficial a l'Hipòdrom de Cantunis. El Berguedà es va practicar rugbi a nivell d'afeccionat i també es va crear un grup de seguiment de l'USAP de Perpinyan, on s'organitzaven sortides des de Berga per poder anar a veure els partits de Lliga. Algunes d'aquestes persones ara s'han vinculat al club, que posa en marxa les seves xarxes socials i e-mail perquè tothom qui vulgui pugui apuntar-se i provar-ho sense cap compromís. Si algú té interès per conèixer-nos, per venir a entrenar o per involucrar-se en el projecte d'alguna manera, ens podeu seguir des de les xarxes socials. El nostre Instagram és rugby amb B-Y Berguedà i el nostre correu electrònic és berguedarugby, també amb Y@gmail.com. Des d'allà, un correu, un missatge directe a l'Instagram i ens posarem en contacte amb vosaltres. Ahir els més petits de l'escola de rugby Berguedà també van estrenar samarretes elaborades des de Grup Horitzó. Més tard va ser el moment dels adults, que van protagonitzar un partit que s'iniciava amb el crit de guerra del club, que serà aquest. Un, dos, tres! Berguedà! Un!